Hernaiz patrocina este informativo. Cau una banda albanesa que va saltar 40 cases i que operava des del Grau de Gandia. Detingudes 4 persones per intent d'homicidi a Oliva, en disparar a un home per a robar-li el rellotge. Demà dissabte arriba a Gandia una nova apocalipsi zombi. La Guàrdia Civil ha desarticulat una banda de delinqüents d'origen albanès que tenia la seva base d'operacions a Gandia i que es dedicaven a realitzar robatoris amb força en vivendes habitats. Han sigut detingut 17 persones que havien aconseguit fer-se amb un botí valorat en 800.000 euros. Ese és el valor de la gran quantitat de joies, diners en efectiu i tecnologia, de la qual s'havien apoderat els delinqüents en els almenys 40 robatoris que van cometre en habitatges de les províncies de Salamanca, Valladolid, Lleó, Palència, La Rioja, Navarra i Saragossa. Després de cometre els robatoris, el grup traslladava tots els efectes al seu país, cap a on es desplaçaven des de Lisboa per evitar l'acció de la Guàrdia Civil. D'aquí ve que en l'operació hagi participat la Policia de Seguretat Pública de Portugal i el grup de treball de la Policia d'Albània amb la coordinació de l'Agència Europea de Policia, l'Europol. Després dels robatoris protagonitzats a Salamanca, els delinqüents, una vegada començat l'horari invernal, van tornar a actuar i van establir la seva base d'operacions a Gandia, des de la qual es desplaçaven a diferents punts d'Espanya. La Guàrdia Civil de València ha detingut a 4 persones per intent d'homicidi a Oliva. L'operació denominada Naoz va començar quan un home de 39 anys i de nacionalitat espanyola va ser atès en el centre de salut de la ciutat amb ferides per arma de foc. L'home, després d'entrevistar-se amb els agents de la Guàrdia Civil, va relatar que havia sigut víctima d'un engany i va explicar que un conegut seu havia organitzat una trobada a la casa d'una tercera persona perquè volia comprar-li un rellotge d'alta gamma. Una vegada en l'habitatge situat a Oliva, la víctima va ser atacada per dos homes amb la intenció de robar-li el rellotge. Un dels atacants va intentar atordir a la víctima amb una pistola elèctrica. Este va intentar fugir, però abans d'aconseguir-ho va rebre un tir que va realitzar l'altre atacant amb una arma de foc. Després d'estos fets, la Guàrdia Civil va realitzar un registre de la vivenda i es va procedir a la investigació d'una dona de 39 anys i a la detenció de 4 homes. Els arrestats tenen edats compreses entre 39 i 46 anys i tots són de nacionalitat espanyola. Estan acusats de delictes d'homicidi en grau de tentativa, robatori amb violència i intimidació i tinença il·lícita d'armes. Les diligències han sigut entregades en el jutjat de primera instància i instrucció número 1 de Gandia i s'ha decretat l'ingrés a la presó sense fiança dels 4 detinguts. Davant els casos d'ocupació il·legal d'habitatges, la comissaria de la Policia Nacional de Gandia s'ha entrevistat amb el gremi dels administradors de finques per a donar-nos a conèixer la problemàtica i diferenciar-lo d'una altra figura jurídica, com és el delicte de violació de domicili. És una de les qüestions que ha abordat Guillermo Martos, subinspector de la Policia Nacional de Gandia, que en el programa Amb tota seguretat de Telesafor i Ràdio Gandia Ser ha explicat que l'objectiu era que este col·lectiu prengués consciència de cadascun dels tipus penals i com denunciar la qüestió davant la Policia Nacional. La finalitat d'esta charla és que, a su vez, los administradores de fincas pues los vayan trasladando, toda esta información pues a las diferentes fincas que administran de forma manera pues que el mayor número de personas de Gandia sean conocedores de la problemática, sean conocedores de cómo se puede prevenir y sean conocedores de cómo se puede reaccionar cuando se produce una ocupación o un allanamiento de morada. Per cert, que Martos també ha donat a conèixer que a partir de la setmana que ve, abans de les vacances de Nadal, s'intensificarà el dispositiu que estableix la Policia Nacional als voltants dels centres educatius de Gandia per a lluitar contra el tràfic de drogues. Una de las labores del plan director es evitar el tráfico, luchar contra el tráfico minorista de drogas en los centros escolares y en sus entornos. Con esa finalidad, la Policía Nacional vigila los centros escolares la totalidad del año, la totalidad de los días lectivos del año. Sin embargo, la Secretaría de Estado de Seguridad dispone que durante 4 fases al año se produzca una intensificación de plan director. Entre el día 12 de diciembre y el 16 de diciembre se va a producir esta fase de identificación. Més de 22 milions d'euros és la quantia que va rebre la Safor en inversions gràcies als pressupostos de la Diputació de València. Uns comptes de l'ex provincial que ascendixen a 646 milions i que són els majors de la història de la institució. En el que afecta la nostra comarca, una de les grans beneficiades, existeixen partides tant en ingressos directes a tots els municipis com en inversions en carreteres o serveis. En concret, la inversió en infraestructures viàries ascendeix a 4,4 milions, que es desgranen en 4 grans projectes.
1,7 per ampliar la plataforma de Piles Oliva i 1,3 per a la carretera d'Almoines a Bellreguard. A aquestes inversions se suma la via de ciclovianants per a connectar Piles amb l'Alqueria amb 300.000 euros i una inversió de 1,1 milió per a la carretera d'accés al Molí de Santa Maria al Grau de Gandia. A més, hi ha una partida de 2,1 milions que repartiran entre ajudes a Turisme Gandia, el Pla de Desenvolupament Local, Són Rurals o diverses partides per a la Mancomunitat de Municipis de la Safor en l'àmbit de Serveis Socials i Turisme, a més dels 300.000 euros ja coneguts per a la restauració del campanar de la Col·legiata de Gandia. El diputat d'Hisenda, Vicent Mascarell, ha tornat a criticar al PP valencià, a qui ha demanat explicacions per haver votat en contra d'estos comptes que beneficien els nostres municipis. Càritas Gandia i una coneguda botiga de roba de dona trauen a la venda peces d'estoc per a recaptar fons a benefici de dones en exclusió. Es tracta de la campanya Regala Solidaritat, que arranca avui divendres en un local del carrer Major de Gandia i que estarà vigent fins al 9 de gener o fins a esgotar existències. La botiga Maite Salcedo ha donat a Càritas Gandia centenars de peces d'estoc que l'entitat posarà a la venda a partir d'avui. La venda es realitzarà en un local situat al carrer Major número 1 que ha sigut cedit per un empresari de Gandia. L'horari d'obertura del local serà de 9 a 13 hores i de 17 a 20 hores. Es podrà trobar roba de marca i de gran qualitat de dona de temporades anteriors. El regal millor que podem fer en aquest moment sempre és encontrar-se amb la persona que està al costat, plens de carinyo, amor, de buscar un encontre més sensible. I gràcies a totes les persones que han fet possible que avui puguem estar així, començant per la roba, el que ha cedit el local, o sigui, tota la feina, la tasca que han fet tots, no?, per a tindre avui això muntat. Intentarem mantenir un horari de comercial, estarem des de les 10 del matí fins a la 1 del migdia i després per la vesprada des de les 5 fins a les 8 de la nit, de dilluns a dissabte. La totalitat dels fons recaptats durant aquesta campanya es destinaran als tallers de promoció de les dones que desenvolupa Càritas Gandia. Aquests tallers ajuden a dones en risc d'exclusió social que veuen accentuada la seva situació de vulnerabilitat per suportar una sobrecàrrega emocional en enfrontar en solitari el pes de la responsabilitat familiar. Navidad debería ser todos los días, ¿no? Porque la labor que realizan con Càritas es todos los días la Navidad, ¿no? Desear que, pues eso, que se venda todo el producto que han colaborado aquí otros compañeros de comercio y nada, feliz Navidad para todos y pues que los niños puedan tener esa Navidad que tanto deseamos todos. Demà dissabte arriba a Gandia una nova apocalipsi zombi. Així torna l'activitat de la nit de supervivència zombi. Gràcies al conveni de col·laboració entre l'Ajuntament de Gandia i el Consell de Joves, es posa en marxa un any més aquesta activitat juvenil, en la qual els participants hauran d'intentar superar diverses proves des de les 22 hores fins a les 2 de la matinada, per a convertir-se així en un de supervivents de la nit als voltants de l'Alqueria La Borde. Aquesta activitat, no, ja s'ha organitzat a la nostra ciutat i cada vegada ha tingut una zona o un barri de la ciutat. Enguany, el que és l'Alqueria La Borde serà, com si diguem, l'eix central, no, la zona principal on serà el nucli central d'organització de la prova, i els carrers pels quals es organitzarà la nit zombi serà en la zona de la urba, no, en els carrers adjacents a l'Alqueria La Borde. Les inscripcions romandran obertes fins al mateix 10 de desembre, però recomana registre previ. El preu és de 4 euros. Fins als 12 anys, els participants hauran d'anar acompanyats d'un adult, mentre que de 15 a 17 anys només és necessària una autorització. Simplement n'hi hauran dues parts, una que és de 12 a 2 i després de 10 a 12 i després de 12 a 2. I simplement n'hi ha que córrer de zombis, n'hi ha que intentar que no el mengen. Una vegada el mengen, pues, simplement el llevarà la pulsera, tindrà que anar a la zona de check-in, que en aquest cas és el Consell de Joves, i passaràs a ser de supervivent, passaràs a ser un zombi, de la qual aniràs en una horda i a menjar-te tot el que veies per ahí. Thank you.
J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.